Nosaltres estem aquí perquè l'any passat vam rebre un cop molt fort. Un bon amic, un estimat amic i company de moltes lluites, de molts anys, en el qual ens estem organitzant i construint espais cooperatius, de cooperació, de suport mutu, es va suïcidar. Es va suïcidar l'any passat i això ha sigut un cop molt fort i un revulsiu. Nosaltres entenem que no és que va ser com una mena de gest radical, un gest de rebuig de tota la tristesa, de tota la depressió, l'angoixa que en aquesta societat ens obliga, no? ens suposa a sobre nostra, a sobre la vida de cada un. Aquest edifici es va construir a l'any 1992, el va construir la constructora Camat SL, que és propietat de Santiago Cardete, que és un empresari especulador que té moltes finques arreu de tot l'estat espanyol. Aquest edifici en cap moment es va vendre ni els pisos es van llogar, tot el contrari, ha estat buit sempre, menys quan s'ha ocupat unes 6 vegades o 7 vegades, 7 vegades. Aquest edifici s'ha ocupat 7 vegades durant els darrers 10 anys i sempre ha estat desallotjat per una complicitat entre el sistema judicial, la policia i els partits polítics del moment. No? Vam pensar que el que havíem de fer era trencar la normalitat, obrir un espai, una mena d'esquerda, amb un espai buit de fa molts anys, i iniciar una línia de vida comuna, de suport mutu i de trencar la resignació. El projecte de la Rimalleta és un projecte de criança compartida. Actualment som 12 famílies con 12 niños i nos estamos encontrando en este espai alliberat de la Rimalla i nos hemos llamado Rimalleta justamente por eso. Surgió un poco de la necesidad que tenemos como familias de encontrar un sitio donde poder compartir preocupaciones y donde también poder crecer nuestros niños en una forma educativa que no sea la tradicional. Empezamos a encontrarnos en Bavaglia, que es un espacio que pertenece a la base, como grupo de lactancia, y a partir de ahí pues seguimos el proceso de seguir encontrándonos y compartiendo este proceso de aprendizaje, y pues los compañeros de la Rimalla nos ofrecieron la posibilidad de dejarnos el primer piso y aquí estamos con nuestros críos y haciendo esta experiencia. Vemos perfectamente legítimo estar aquí y es un espacio que nos permite estar juntas y estar compartiendo la crianza, que en Poblasec, Raval, igual que en San Antonio, es muy difícil encontrar espacios para la crianza y los precios de los locales están subiendo ahora mucho. El edificio de la Rimalla tiene como valor añadido que también para nosotros es la creación de una tribu, y en esta tribu están contemplados también la crianza, cosa que en otros lugares ocupados muchas veces no hay como un espacio como dedicado a los niños, pero no solo en espacios ocupados, sino en general hay muy pocos sitios donde la crianza se junta con valores también políticos, con valores de lucha, o sea, con un espacio más completo. Entonces, claro, perder ese lugar sería realmente como, o sea, desalojar una tribu, no simplemente desalojar un edificio. Per nosaltres l'evidència és que això és una merda. La vida que ens fa viure, la societat en la que estem, l'ordre econòmic, la situació històrica és una catàstrofe. Per nosaltres la resposta és provar a reassejar, a reprendre una vida comuna. Practicar la comunalitat, que es diu, d'acord? Que és una manera de trencar la soledat tan gran que hi ha en aquesta metròpoli, en aquest món, en aquest moment.